Bona tarda. Doncs a punt ja de començar el partit. Avui un minut de silenci en protesta sobre el que volen fer amb els clubs petits i d'aquí a aquest minut de silenci. El partit, pilota a peus del Manresa. Pilota que toca el Cris. El Moja. I el Rebella, que ja treu, però toca Francesc, passa la pilota pel Eric i pel Marcel. Marcel jugant novament pel lateral, el Ramon, pel mig, Cris. Obre per la banda esquerra, surt l'Oriol, pilota fonda, s'escapa, surt el Marcel, toca la pilota i senyala en fora de joc. Viva, Moja mig camp, Oriol, passa la pilota a Manresa, Ernest, toca la pilota a la llunya, Moja però sol contra 4 torres del Manresa. Serà molt difícil avui. Avui dissabte de Carnestoltes, que no han pogut participar, doncs s'escau la mateixa hora al partit. Una falta a favor de Navàs. Eulèric, pugen Ricard, Martí, però veurem com va la pilota. Toca el Manresa, són molt més alts. Pilota Francesc, tancant la defensa. Ernest. Per la banda i banda pel Navàs. Treu Ernest, toca cap al Navàs, allunya la pilota i banda pel Navàs. Però s'emporta la pilota amb el pit al Manresa. Francesc és... Avui juga més endarrere. Francesc, avançant pilota pel Martí. Martí buscant l'Oriol. Davant de la frontal, però molt difícil el control. I un contraatac. Pot aturar l'Eric. Endarrereix la pilota per Ramon, que no la toca. La recupera el Manresa. Ara sí que l'ha tocat, l'ha agafat. Xoca la pilota amb els peus. Queda la pilota dividida. Torna a tocar. Oriol, que toca. Pilota que continua viva dintre del camp. Jugada per l'extrem, Eric, que toca i va en banda. I corna. Es treu el corna, pilota molt desviada, directe a la frontal, toca el Cris, la llunya, queda el Moja. Moja, que comença les cames, però 4 defenses, 3 defenses ja posicionada la defensa del Manresa, Oriol. Moja, toca banda pel Navàs. Es treu de banda, Moja. Pot jugar, allunya la pilota. Pilota aixecada. Avança en pilota. Tira el pilota endavant, contraatac. Valèric, corrent. Pot parar la pilota, la toca. Corna sobre la porteria. Torna a obrir. La Rebella, la toca. Francesc. I Car, que toca la pilota, se'n va a la banda. Centre, corna. Corna. Molt obert. Estisores i rematada. Molt amunt. Molt desviat. Pilota del Marcel, per l'Eric. Eric avançant pilota pel Martí, però ens pren la pilota de seguida, entra el Francesc, talla el Rebella, rebota la pilota, Eric, pilota mig camp, va el Moja, cau ajuda al Manresa, pita falta, treu la falta, jugant endarrere el Manresa, per la banda. Martí,
Oriol, però en treu un banda pel 7 minuts i 0-0 el marcador. No, doncs l'àrbitre ha marcat una falta. Treu la falta Ramon, pilota llarga, però avantatge pel Manresa. Pilota llarga, contra surt el Marcel, toca, Martí, Icart amb el cap bé, i assenyala, ha assenyalat una falta, quan podria haver sigut perfectament al revés, que és el jugador de Manresa que l'àrbitre dona unes explicacions, a mi no em convencen, però és criteri. Talla Jordi, Martí, toca la pilota al Manresa, es demana fora de joc, es dona bo, xuta i molt desviat a fora. Posa la pilota en joc, per la banda dreta, Oriol, el passe va a peus del Manresa. Estem sortejant la pilota cada cop que la llancem dels peus, toca el francès, Cris, Icart, però la pilota queda a peus del Manresa. Rebella, qui va? Bé, Rebella, Martí, però pilota llarga, 4 del Manresa contra el Moja, cedeixen la pilota al porter, i se li escapa. Són d'aquells dies que si vas a pressionar, Icart, a davant. Canvia de banda, recupera el pilota a l'Oriol, a mig camp, avança pel Moja. Rebota la pilota, peus del Manresa. Continua, pilota llarga, surt el Marcel. Treu amb el peu, mig camp, Martí, Cris, Ernest, Martí, la banda, la torna a recuperar Manresa i va l'Oriol, sempre hi és. Sembla que no hi hagi d'arribar, sempre arriba. Pressiona el Martí, torna a tenir la pilota des de la defensa. Avancen, mig camp, però Ramon es posa al mig, recupera la pilota, però la passada intercepta el Manresa. Banda pel Navata, servida de la banda, recupera el Manresa, la xafa, Ramon al costat, pilota llarga, Eric a cames, centre, Francesc. Allunya, tira de banda. La banda de l'Oriol, però tira. Primer arriba el Manresa. Toca el Cris, però sortegem la pilota i va pels de Manresa. Pilota mig camp, centrada, oberta, lateral, fora de joc. Posa la pilota en joc l'Eric, la Rebella, el Francesc, a la banda, però a banda. Eric des de la meitat, llançant pilota, corre el Moja, surt el porter, pressiona Jordi, Rebella que li passa la pilota, corre Francesc, centra, Eric, Francesc que la treu, no va córner, Ramon, que tira la pilota malament, Rebella que la toca com pot amb el cap i van 0-0 el marcador. Treu davant de Manresa, busca qui passar, Rebella, no toquem bé la pilota, centra, Eric, deixa pel Marcel. Busca la passada en curt per l'Ernest, intenta xutar, toca, va. Estira la pilota endavant, Francesc, per Rebella a l'esquerra, avançant Icart, però el control queda a peus de Manresa. Recupera la pilota, Francesc, que el toca, Icart, Rebella, avançant, bé pel Moja, però queda sol davant de 3. Té l'Oriol a la dreta, però queda molt, ja se n'hi posen 4, Papo Cris, la xafa, però perdem.
Francesc allunya, Moja, que fa que s'hi esbadalli, Icar, busca pilota endavant, Moja, qui va, i corna pel Navàs, treu corna, Navàs, centrada, bona, i servei de porteria de l'àrbit, servei curt per la banda, ens ho mirem de molt lluny, pilota llarga, passa la pilota Eric pel Marcel. Juga per Rebella, però no m'agrada. Som excessivament ràpids, i els jugadors de Manresa veuen la passada, corren, són molt més llargs. Pilota a mans del Marcel. Treu un curt, l'Ernest, avança pilota per l'Oriol, a mig camp, l'aguanta, tira per Ramon pel Moja, però d'esquena a porteria, pel Martí, el busca l'Oriol, però el toc favoreix el Manresa, però recupera la pilota. Oh, quina passada! Quina passada! Vinga, recuperem. Llàstima, el Moja s'escapava al forat. I el Jordi, que ha passat a la pilota, corre el Ramon a tapar. Arriben els del Manresa a l'atac, toca el Martí i Marcel que atura, no l'allunya. Primer quart d'hora que aguantem el marcador. Pilota a l'interior de l'àrea, centre xut, fora. Però el Marcel en curt pel Rebella, per l'Icar, però l'esperem, ens la prenen i a córrer. A la defensa, toca el Francesc, pilota que cau a peus del Manresa i fora. Servei de porteria. Torna per fer la mateixa jugada Marcel per la banda del Rebella, ara pot allunyar però no té ningú davant. Martí Icar, busca, la talla Martí, pel Moja, mig camp, però Oriol, Moja, Gris, Moja per la banda, molt lluny de porteria encara. Xafa, passa, retalla, se la queda, cedeix la pilota per l'Ernest, rebota la pilota, xuta, però torna a rebotar la pilota a Manresa. I Eric demana en pala, no pita res. Eric cedeix al Marcel, que xuta. Ramon que fa un misto, Ernest, un altre, i fora. Desviva, ara sí, ara fora. 18 minuts a la primera part, 0-0. Eric que surt, centra, Francesc que toca amb l'espadó, Ernest que tira com pot, Oriol a mig camp, pilota que cau, recupera el Cris, per l'Oriol, aguanta, avança, llancem la pilota endavant, és que la llancem o la sortegem i va on va. I és una loteria que ens vingui sempre de cara. Pilota que juga a Manresa, són a mig camp, tranquil·lament. Eric que tanca, se la queda. Oriol a mig camp, la toca, però en treu una falta, que posa la pilota en joc. Sobre la porteria del Manresa, no sé què espera. Ara posa la pilota en aquest moment, centre, xut. Toca la pilota al frontal de l'àrea, es queda morta, però ha quedat morta per darrere de la nostra esquena. Martí que baixa, pilota llarga, Marcel que atura, la pilota, se la queda. Juga en curt, Plèdic. Llancem pilota, recupera Manresa tancat a darrere, Francesc, Martí, Cris, Eric,
Avui el Francesc fent tasques defensives. Creiem que el Moja pot estar tocat. Avança pilota, rebota. Pilota per Ramon, amb el cap, cedeix, però corre i atrapa el Marcel. Francesc. Ai, Rebella. Tirant pilota endavant, tirant perquè no s'aprofita i l'aprofita el Manresa. Cada ser una mica crítics, però és el que veiem. Pilota que juga el Manresa, Francesc que s'hi apropa, Martí que no ens hi acostem, pilota jugada per l'extrem, s'escapa i servei de porteria. La pilota en moviment, però Manresa, fluixa, curta, talla Ramon, Francesc, Marcel. I ha de tirar llarg, però a peus queda la pilota, ha de del Martí, la baixa, Icar, i senyala una falta. Corre Francesc, Ramon, Eric. Pilota a la banda per l'Odiol, la pilota corre molt i s'escapa. Pilota sortint del final de la línia del camp, del corner. Puja, pot a mig camp, Ramon que apreta. Vinga, Ramon, toca la pilota i ha d'espenyar la falta. En curt. Cris que va davant, passa la pilota per sobre, centre de xut, segon pal, està sol, ens ho mirem, surt l'Eric o l'Ernest, valent, i senyala una falta a favor de Nava. Eric que treu un curt per la banda de l'Ernest, es treu de banda, Ernest avançant per l'Odiol, per la pilota, queda a peus al mans del Manresa, però servei de banda, torna a haver servei. Pilota que cau ai, que deixa passar Marcel Catuda. Rebella que ha deixat passar la pilota. Posa pel peu el Marcel la pilota en joc. A mig camp, sobre la ratlla. S'aixeca la pilota. Va l'Odiol. Cris. Pel Moja. Però no, si esperem. S'anticipen, ens la treu. Ramon toca Ernest avançant pilota sobre el Moja, salten. Això també ho podria considerar que és falta perquè el jugador de Manresa no ha tocat i s'ha carregat contra el Moja, però decisions i criteris no hi podem entrar. Despeja l'Eric, pilota que se'n va a la banda. Banda, toca Navàs amb el cap, pilota alta, Ramon, pilota a mig camp, a peus del Manresa, jugant per la defensa. El Moja, tanca l'Icart, però no seguim. Pilota llarga i fa de joc. Eric pel Francesc, la banda esquerra. Per Rebella, que la perd. Rebella, per favor, vinga, anima. Pilota que es perd o l'agafa el Marcel. Treu un curt per l'Ernest. Se li escapa i banda. Banda pel Manresa. Va l'Odiol. Per poc no la rasquem. L'Icart per darrere. Rebella que treu. Recupera el Manresa. S'acosta, xuta, centra. Surt el Marcel i atrapa. Decideix xutar, buscar la punta. Cris pel mig, la para, l'atura, Martí. Massa fluixa i no arriba. Recupera la pilota Manresa. Total dominador del terreny de joc amb la pilota. El Navàs la té, però un, dos tocs i es perd. Fa jugada per l'extrem.
Ramon, surt dins bé, recupera el Manresa per l'extrem, per la banda, surt l'Eric, buscant, va pujant, se la descuida i ha de córrer darrere, corre Eric cap a darrere, busca aquí terra, que ha de córrer aquí del mig camp, s'enfada, però pilota que juga, toca el Cris, demanem fa de joc, no assenyala, s'agafen, continua, surt el francès i troba per la pilota i ha d'assenyalar la falta anterior. Es treu la falta, no la toca i han fet una cosa molt rara, els jugadors del Manresa, no han tocat la pilota i l'àrbit assenyala com violació del reglament, que un jugador toca 2 cops després de tocar la falta. Un despiste doncs ha sigut dels jugadors del Manresa. Banda pel Navàs. Minut 30. Moja. Corre, però avantatge pel porter. Pilota mig camp, Bot. Hi va l'Ernest, però Eric, que allunya fort, aviam si el Moja pot, segur que lluita, i la lluita i assenyala falta l'àrbit del Moja, malgrat que hagi saltat. Des d'aquí sabien perfectament que anava a lluitar-la. És el seu caràcter, retreure des del lloc que assenyala l'àrbit, la falta, pilota a peus del Manresa, jugadors de Navàs molt distanciats, juga la pilota per la banda, Rebella toca i banda. Treu ràpid. Martí, va Martí. Pilota Rebella i banda. La banda toca el Cris, banda nova. El positiu del partit és que el Navàs aguanta aquesta primera mitja hora, ha de centrada, perd la pilota i servei de porteria. Servei de porteria l'Eric, fluix, l'ha interceptat la pilota al Manresa, corre el Rebella, s'entra, pilota a la frontal, però aviam, qui la treu, Ernest, xuten, ho estàvem dient aquí, minut 32, hem aguantat, estàvem parlant que aguantàvem fins a faltar poquet a la mitja part, i som així. 1-0, que puja el marcador, a favor del Manresa, minut 32. Martí, Ramon, Icart, Martí, primer cop que Navàs toca la pilota 4 cops, Rebella, Ramon, Eric, Ramon, Ernest, Cris, intercepta el Manresa, recupera el Moja, la xafa, però no gira, el Cris, novament, no passa la pilota, la tallen, difícil per l'alçada, són superiors físicament. Pilota mig camp, surt del Rebella, que la toca, va Icar, vinga, no frenis aquí. Xafa la pilota al Manresa, fa jugada per la banda, l'Ernest guanya l'esquena, tapa l'Eric, centra, surt el Marcel i atrapa. Pilota alta, fins a mig camp, Icart, vinga Icart, al peu. Francesc la perd, o li ha fet un bot i para el Marcel, alta. Treu un curt per la banda, Eric. Ha avançat pilota, Oriol, però aquest toque, la passada, pot tocar el Martí, Icart, se l'emporta, vinga, aguanta-la! Aguanta-la i mira, i passem, Cris, bona passada, Moja, però el porter també juga i atrapa la pilota amb avantatge. Va, tapem!
deixem que facin el que vulguin, perquè ens ho mirem d'un tros lluny. Marcel, que surt molt lluny, i pilota a les bromes per sobre la xarxa, servei de porteria. Serveix en porteria, Rebella directament a fora. Des de la banqueta de Navàs. Pilota jugada per l'extrem, centrada i rematada, Sol i Marcel Catuda. Sort que ha rematat un xic forçat. Minut 36, 1-0 pel Manresa. Icart, que toca la pilota com pot. Pilota recupera el Manresa. Cris, que xafa. Martí, Icart, endarrerint per Rebella. Ai, quin regalo, vaya regalo, quin regalo. Ai, va, defensa, que ens el farem. Que ens el farem. Pilota, quina jugada més ruca. Una pilota cedida malament, pilota juga i Marcel, com hem patit. Icart, avança pilota pel Cris, que la perd. Ramon, que toca, rebota, Ramon, Cris, que la gira, la xafa, se la queda. Ramon, busca, fluixa. No estem. Moja, Oriol, no frenis! Són les pilotes que ha de tocar l'Oriol, aquestes. I aquest cop. Pilota llarga. I Rebella, que la frena. I senyala fora de joc. Prou Francesc. Palèric. Ramon, Francesc, Rebella, Icart, però s'avança el Manresa i van de pel Navàs. Francesc, cedeix la pilota al Marcel, Marcel avançant per la banda de l'Oriol, mig camp, no toquem bé les pilotes, Mohamed, que hi hagi l'esforç d'anar-hi, Icart, Rebella, que talla, Franyat! Doncs no l'esperem, que corren. Físicament són superiors, també a la taula classificatòria. Manresa va de les primeres posicions i el Navàs de les darreres. Marcel, que decideix què fa. Xuta, fluix, que malgrat el bot va a mig camp. Moja, que es pot. Xirà, la xafa, Cris, Icart, busca però no passa. Oriol no. Passa la pilota a la banda. Juga el Manresa. Vinga, deixem masses espais que rebin. El Martí, toca. Moja, perill sobre el porter del Manresa. Cau Moja, però res. No ha passat d'aquí el perill que es podia crear. Pilota llarga, passa per sobre, surt el Marcel i atrapa. Minut 39 i mig, 1-0, a punt ja d'anar camí de vestuari a la mitja part. Bota la pilota, s'escapa. Pilota viva. Jugada fora de joc. Minut 40. Primera part, no? La segona part. Primera. Pilota a l'Ernest. Juga la pilota per la banda i banda. Doncs 1-0 a la primera part. Minut 4. Tot a punt, s'inicia la segona part. Pilota pel Navàs, endarrerint per Ramon. Des de darrere. Rebella, canvis del porter del Navàs. Albert Bach ha sortit. Moja. Demana la pilota al Cris. Ramon, Martí, Ramon, Rebella, Bach.
Toca la pilota, senyala falta a favor de la pilota en joc el Francesc, Bach. Ara tindrem l'animadora super... Ataca el Manresa. Passa. Talla Ramon, bé, i el pot a la banda. Treu davant del Manresa. Darrere en pilota. Oriol, apretem. No us deixem pensar què fem amb la pilota. Cris, Moja. bueno, sí que sortiran però de sopar no. I ara sortia... Talla... Pilota llarga o Moja. Sabia que li feien alguna cosa, però no sabia què era. Apreta. Martí, Rebella, Cacau i falta fresqueta aquí al camp de Manresa. Talla l'Oriol. Avança pilota, Cris. Aviam, Moja, massa llarga. Encara que la pilota se'n va a la banda i tiren a banda. Banda que treuen Navàs. Cris, Bach. Moja, Cris. Vinga, però talla a la defensa, pilota a mig camp i banda pel banda. Troba Rebella, avançant pilota, Bach, un centre que marxa la pilota, mans del porter del Manresa. Ja ha sortit el porter l'Arnau pel Navàs. I el Bach Pelicar i no veiem més canvis. Talla Rebella, mig camp, Ramon. Vinga, que és bona jugada, Navàs, xuta. Bé. Desviat i servei de porter curt. Deixen pilota. Tornem a deixar espais que facin. I banda pel Manresa. Viva, pilota llarga, Francesc que corre, l'aixeca, però la pilota va a peus, fora de joc, no pita, i gol. Per mi ha sigut un clar fora de joc. No s'ha assenyalat. I els primers 5 minuts de la segona part i marca 2-0 que puja el marcador. Doncs la tònica continua igual que els últims partits. Els primers minuts de la segona part ens tornen a marcar. Una a la defensa, a rebutjar la pilota. Però aviam si podem crear alguna atacada i ens puguem animar una miqueta més. Ramon, Martí, toca la pilota Ramon, Moja, que ara és bo, encara. Massa llarg, massa forçat, atrapa el porter, llàstima. L'oportunitat hi ha de ser, vinga. Pilota que cau peus del Manresa. Oriol que la toca, però no se l'endú. Endarrere la pilota Manresa, per la banda, va l'Oriol, busca, toca la pilota, va Ramon, incidem, Francesc, Eric, endarrere per l'Arnau, que allunya la pilota, mig camp, Bot, la Moja, va Ramon, pilota a la banda, va el Bach, toca el taló, se l'emporta el Bach, avança pilota però queda a peus del Manresa. Xuta, buscant Arnau que se la mira, servei de porteria. Pilota queda curta, ataca per la banda, Rebella, recupera el Manresa, va qui va, centrada, toca el cul amb el Ramon, es queda curt, xuten, buscant alta fora. Arnau que posa la pilota en joc. Ramon, però llancem la pilota, va que la pot recuperar. Martí avançant pel Moja, la pot, però la para però no la controla. A Martí, bé,
Dona ja l'avantatge a l'àrbit. Ve Oriol, ben tallat, va Ramon, va Ramon, va Ramon, va Ramon. A l'espai, no els peus. Oriol. Hem de buscar l'espai amb el Moja i no els peus, que tenim els defensors a sobre. Tenim els defenses a sobre. Rebella, que talla. Deixem passar per mig camp, rebota. Si rebotés el segon cop, però... Va, Moja! Oh, quina mala sort! No l'ha tocat per l'esquerra. Ramon, que presenta, però Eric es queda la pilota. Oriol! Oriol, Oriol! Oriol, Oriol, vinga. Toca i banda. Toca Moja, però ha anat un segon tard. Queda sol Arnau i gol. Gol Arnau, que ha anat un pèl endavant. Ha rectificat, però tot ha passat per sobre, en paràbola, i 3-0 que puja el marcador. Vinga, 3-0 que puja el marcador. El Manresa més efectiu de cada porteria. Eric, Pau Bach, mig camp, Eixida, Eric, tot a mig camp, perfecte en l'àrbit, que també ha jugat. Ramon, que no pot passar la pilota. Jugada a la banda. Ernest. Centrada. Rebella que surt. Se la prenen entre ells. Ramon, Rebella. Aquí la pilota penjada. Xuten directament fora, desviada, servei de porteria. Tota curta a la banda, forta, i Ernest, jugada per l'extrem, se'n va tot sol, sort que se li ha anat la pilota, servei de porteria. Torna a fer la mateixa jugada l'Arnau, l'Eric que puja bé ara, avança pilota, Moja, Oriol, Cris, Moja, si arriba, i està a sobre, en treu un banda, és buscant. Qui busca, el més difícil. Ramon que xuta, però es queda la pilota curta. Pilota llarga. Eric. Se li ha anat. Arnau. I gol. Fora, servei de porteria. No entra la pilota. Òpticament ens havia semblat que sí. Però semblava més fàcil ficar-la dins que fallar-la, i ha fet el difícil fallar-la. Bueno, servei de porteria, queda curta la pilota a peus del Manresa, es cruza ara sí, sol, davant, Arnau! Corna, queda un corna claríssim, i ara l'àrbitre ha donat servei de porteria, deu haver rebotat la pilota doncs amb el davanter. És l'única interpretació possible. Arnau que xuta, pilota que cau amb el Moja, mig camp, cau, falta. Pilota que es treu ràpid, però en traient tan ràpid que la defensa es col·loqui tot. Pilota penjada. Vinga Oriol. Pilota sobre la defensa, que surten i banda. Navàs que treu, Ramon. Ernest. Ramon, rebota la pilota, banda per... Jugadors del Manresa totalment sols per rebre la pilota. Centrada, Arnau que surt, atrapa. Pilota de mig camp, Oriol, però no la pot aturar, se li escapa. Agafa el Manresa, Ernest, que no sap on té la pilota. Eric, però la pilota internada. Francesc, baixa Rebella, surt l'Arnau, atura i servei de porteria novament. Posa en joc la pilota a l'Arnau. Francesc allunya. Martí que allunya, el tira el pet endavant, Pau Moja, però novament, ara sí, però la pilota
queda a peus del Manresa. Moja va per darrere per si de cas. Talla Martí, va, queda el Moja, va Martí, que no l'ha vist. Ara sí, però ja estava col·locada a la defensa. Fora de joc, al nostre entendre, pilota, pot anar cornerada, primer pal, a les mans de l'Arnau. Vinga, tenim el Moja en punta, què esperem? Un bot, Moja al mig, cau, falta. Va, ràpid! No anem ràpids, es para la pilota l'Eric. Busca un Moja, però queda sol davant les torres. Molt va, penal, ben assenyalat, sí senyor, ben assenyalat. I penal, a favor de Navàs, doncs els pocs que hem vist a favor, potser és el primer. No recordo bé si n'hem fet un altre abans, xuta l'Eric, busca, i atura el porter, rebota, la pilota, gol. Atura el porter i el rebot, gol. Vinga, 3-1 al marcador, minut 58, si més no, sí que s'ho mereixia una mica, si més no, anímicament, Manresa és molt superior, però anímicament el Navàs, doncs, si es pot animar, hi ha un partit una mica més mogut. Atac del Manresa, xuta desviadament, molt desviat, la pilota viva, fora. El nostre, Oriol. Trap l'Arnau, una pilota d'atac, ben portat pel Manresa. Xuta fluix, queda la pilota fluixa, Francesc amb el cap avançant, Cris la baixa, però el rebot li va endavant, la recupera el Manresa. Pilota internada pel mig, Eric, pilota per Travesser, i un altre pal, i pilota fora, menys mal, uf. Autèntica mala sort pel Manresa, 2 pals seguits, amb rebot inclòs, es treu el corner, segon pal, salten, queda la pilota de Rebella, allunyant. El Moja, a la lluita, se'n va, però banda. Martí, que toca, se l'emporta el Manresa, juga per la banda, l'Ernest, tanca l'Eric, bé tancat, i serveix de porter un curt per l'Ernest. Oriol, que es queda la pilota, però la passada queda curta, intercepta el Manresa i se la queda. Va, Cris, va. Martí, Eric, queda la pilota internada, Arnau que surt, Francesc que toca, i Ramon que allunya. Per la banda, va que baixa. Martí que talla, i banda pel Manresa. Pilota viva, a la frontal, xuta, a mans de l'Arnau. Bota la pilota a mig camp. Va Oriol, no l'ha tocat bé. Pilota que va a la banda, pilota per Ramon, que l'avança, directament no. Jugada a la banda, Eric talla, cau, falta. Però la falta sobre la porteria, buscant el segon pal, rematada i gol. Rematada i gol. Han quedat sols com un mussol. Que puja el marcador, perdó, 4-1, que també hem fet un golet. Ja ens podem tornar a animar una mica. Eric recupera novament el Manresa, talla el Ramon, Martí, però passant la pilota, cau a peus del Manresa. Albert que hi va, la pilota queda a peus de Rebella. Obre pel mig, toca Ramon, Cris, avança, però s'avança tant que toca de seguida el Manresa. Torna per recuperar, toca la pilota, cau,
Pilota internada, Francesc per darrere, busca xut, Arnau i gol. No s'ha pogut aturar i 5-0. Ai, 5-1. 5-1 el marcador. Pilota pel Navàs. Darrere la pilota, Ramon avançant, Oriol i Moja. Cau la pilota, peus del Manresa. És llançar la pilota perquè no pugem a buscar-la. Són coses que és un futbol poc comprensible, llançar la pilota i que caigui. Sembla que s'hagi de llançar per tal de que tinguem por sense jugar-la. Talla el Martí, però la pilota se'n va a peus del Manresa novament. Va, qui va? Es queda la pilota. L'Oriol. Se'n va, obert. Oriol. Martí, Pol Moja, però molt marcat i atrapa la defensa. Se'n va a la mitja, passa a mig camp, corre tota la banda, centra, Arnau que surt i atrapa. S'ha fet mal. Ha recuperat l'Arnau, del xoc que ha tingut amb el davanter, Francesc, Ramon, avançant pilota pel Francesc, Bach, toca i banda. Va Ramon d'encantis, ens hem encantat i ens prenen la pilota, jugada d'esquena, toca l'Eric, se la queda, Francesc que rebatalla, Arnau que surt i atrapa. Pilota alta, servida, mig camp, Balbiol, vinga, cau, se l'emporta i banda, falta fort de Navàs. Es treu la falta, pilota llarga però sense buscar la que tenia una miqueta de fe, que caigui bé la pilota, sinó que es llença la pilota. No pas que us vulgui fer mala fe, però falta picar-la amb fe. El Manresa, Cris, Ramon, allunya la pilota molt fort, lluny, a mans del porter. És la porteria, amb curt. Busca passada, Eric. Rebella. Va Ramon! Hem de posar el peu al cos i l'esperit, que és el que hi falta. I banda, el marcador. Atura l'Arnau. L'ha aguantat bé. Eric! S'emporta la pilota. Falta. I targeta. Treu en curt. Centrar. Eric toca. I rebutja. Ben endavant. Peu mig camp. Cris. Eric, Moja que se l'endú, encara xuta. Massa lluny. Fort. Pilota viva. Avança pilota. Guanya l'esquena. Tanquen pel mig. Obre per la banda, Rebella que talla. Allunya, Ramon que va sol. Avança pilota, pel Moja, 2 contra 1. Faltes, aguanta una falta al Moja. Hi ha canvis, l'Oriol retira, centra el Ramon. Busca! Estava prou bé, si només no, cert perill. Pilota en peus del Manresa, sortint, Francesc, Martí. Buscant el Moja d'esquena, Cris. No, hem d'anar més ràpids, hem d'anar decidits i no s'hi va. Falta decisió letal. Xuten, gol, però clar fora de joc. Amb clar fora de joc. El senyor col·legiat aquí l'ha errat completament. Decisions que l'àrbit deixa passar. Per nosaltres un clar fora de joc i 6-1 al marcador, que fa pujar un gol més. No és una decisió que faci decidir el partit, però que Bach juga amb la pilota, Martí, Rebella,
buscant avançant, però Moja en té dos a sobre, Bach en té també i tan sols que n'hi tingui un al Bach, sembla que tingui dos pel físic. Banda pel Nova. 5 minuts pel final. Martí rebota la pilota, Moja, vinga, xuta, però rebota la defensa, la pilota, pala, no pita. Aquí deixem el col·legiat, això és una òptica nostra. Aquesta decisió la donem per bona. Jordi que intenta un xut, centrada, però atrapa el porter, que se li escapa i atrapa novament. Jordi mira la pilota. Pilota a la banda, deixem massa espai, que pensin massa. I Ernest que talla, però el pit de canto i fot. Pilota que cau a la banda. Centrada i fora. Posa la pilota en joc l'Arnau, l'Ernest. Està sol i estem perdent la pilota sols. Centre xut, atura l'Arnau. Xuta fort, ara, buscant-ho en punta. Recupera, s'aixeca, lluita, toca a banda. Pilota que cau a la banda, Ramon, Martí, Babac, toca-la, toca... Oi, l'ha tocat, sí, però la rebota ha anat a peus del Manresa. Francesc que talla al mig, amaga, Ramon, Martí, Ramon, Pol Jordi, toca la pilota, recupera el Manresa, toca l'Eric, novament toca, xafa, pilota que se l'emporta entre un picons, Ricard, Ramon, xuta, Cris que pot tocar la pilota al mig, recupera el Manresa novament, va, Rebella, que avança, ha fet un bot, xuta, Arnau que atura. Posa la pilota en joc, mig camp, toca el Cris, són 3 defenses, ja s'ha fet mal, s'han fet mal, esperem que recuperin ràpidament. Vinga, recuperen els jugadors, Manresa que xuta la pilota, se'n va a peus de l'Arnau, l'agafa amb les mans. Tria jugar, tria xutar, bot, pilota que cau, el Moja, a terra, lluitant, Bach, ei, que l'agafen, des d'aquí es veu, L'àrbit deixa passar situacions, doncs, d'aquestes de joc que diguem. Banda pel Manresa. 1 minut pel final, i el que hi vulgui afegir, amb aquest resultat, i el fred que fa, no estem ni perquè afegeixi 1 minut, ni un segon, vamos. Francesc allunya, banda, es treu de banda, ens girem, Ramon, aguantem, juguem per l'extrem, centrada, està sol com un mussol, 2 del Manresa, l'Ernest arriba, xuta gol. I a l'últim minut, faltant 10 segons, fa el 7-1. I amb aquest senyal final, l'àrbitre per finalitzar aquest partit 7-1. I bé, res gaire per explicar, senzillament recuperem els efectius que tenim lesionats. Avui el Moja i el Jordi. I esperem doncs novament la setmana que ve, nou partit. Fins la setmana que ve, Jaume Balà des de Manresa.
també en Festa de la Llum i Garrastol de Navàs.